I com dèiem, ara parlem de l'actualitat de la ciutat, abans de parlar d'altres qüestions relacionades amb el Halloween o amb Tots Sants o amb la Castanyada, i és que segons la Cambra de Contractistes de Catalunya, les licitacions estan baixant en picat. En general, a tota Catalunya ha baixat aproximadament un 23%, però en el cas de Badalona ens hem fixat, així són dades que ens han donat, que el 2021 hi va haver-hi 26 obres adjudicades i que de moment, en el que portem de 2022, n'hi ha hagut 8. Si comparem les licitacions de Badalona amb la d'altres municipis semblants, com Sabadell o com Terrassa, després ho veurem, la diferència és important. Aquests dos municipis liciten moltes més obres, més diners, i en canvi Badalona ho està fent poc. Al marge de tot això hi ha un problema, i és que l'alt cost dels materials fa que moltes d'aquestes licitacions d'obres públiques quedin desertes, suposo que perquè les empreses no poden assumir el cost o en alguns casos arriben al punt que estan en fallida. Avui en parlem amb Enric Garí, que és el president del Gremi de Constructors de Badalona. Molt bona tarda. Bona tarda. Què tal? Molt bé. Sí? Sí. Et deia, ets més de Halloween o de Castanyada, tu? Castanyada. Castanyada. I t'enfada això del Halloween o no? Perquè sé que tu ets molt de tradicions. Bueno, ho accepto, no m'agrada, però ho accepto. Molt bé. Enric, els constructors ho esteu passant especialment malament amb l'alt cost dels materials. Hi ha empreses que estan fent fallida. Coneixem el cas, per exemple, així es va publicar, de l'ambulatori del Gorg, que ha quedat aturat perquè l'empresa adjudicatària ha fet fallida. Sí. A veure, deixa'm explicar primer de tot una cosa. Empreses de Badalona que facin obra pública no n'hi ha. O sigui, l'empresa de Badalona més gran és una empresa mitjana, i per fer obra pública es necessita ser una empresa gran. Per tant, aleshores, totes aquestes coses nosaltres les veiem des de fora. No ens sorprenen perquè hi ha uns preus que actualment, de la manera que està pujant tot, nosaltres demanem pressupostos dels subcontractes nostres, i els pressupostos com a màxim ens els donen per un mes, no arriben ni a 2 mesos. Quan es fa un pressupost d'aquest tipus, significa que començaràs l'obra dintre de 9 mesos, o sigui que del preu que tens al preu que et poden donar és tot una sorpresa. Aleshores, tu dones un preu, comences a fer l'obra, i en el moment en què comences a fer l'obra comences a veure els disbarats que hi ha de preus i dius, ei, paro, plego. Com poden haver pujat? No hi estic d'acord amb això, però no pot seguir. Quan no us poden haver pujat la despesa de materials i tot plegat? És a dir, quan s'ha encarit el vostre dia a dia? Un 150%. 150%. Aproximadament. Però per què? Pel cost de l'energia, pel cost dels materials, per tot? Per tot. En general, pel cost de l'energia, pel transport, els materials s'han apujat també pel tema de l'energia, o sigui, les rajoles són més cares perquè les rajoles es couen amb gas, i aleshores el gas se'ls ha més que triplicat el preu del gas. I et dic les rajoles, et puc dir els totxos, et puc dir tot el que es cou, m'entens? O sigui, a part hi ha, per exemple, ferro, alumini, fusta, que tot això també s'ha pujat, perquè a l'origen s'ha pujat el preu del material, més el transport, que també s'ha pujat el carburant, doncs a partir d'aquí estem en un procés inflacionista més no poder. I això fa que moltes empreses no puguin assumir els encàrrecs? Això fa que moltes empreses no s'atreveixin a donar pressupostos de més llarga durada de 2 mesos. I ara sí que vinguen al meu terreny, m'entens? O sigui, no a l'obra pública, sinó passo a l'obra privada. Aleshores, què passa? Doncs que, esclar, nosaltres no ens volem embrancar més de 2 mesos, perquè dius, bueno, dintre de 2 mesos, quin preu hi haurà? Aleshores... I això pot acabar provocant la fallida d'algunes empreses? Sí. Perquè es queden sense càrrecs o perquè no poden assumir-los? Sí, poden quedar sense obres, i aleshores, segons quines obres vas a fer, dius, no em convé a mi fer aquesta obra perquè vaig a perdre diners. A perdre diners, no a guanyar-ne tants, a perdre. Deixem que saludem el president de la Cambra de Contractistes, Luis Moreno, que el tenim a l'altra banda de la pantalla perquè crec que està a Madrid. No sé si el podem saludar. Luis Moreno, bona tarda. Hola, bona tarda. Què tal? 2 correccions. Una, no estic a Madrid, estic a Granada en aquests moments disfrutant del pont, El que passa que m'he pogut connectar una mica així per streaming
amb vosaltres, i l'altre no em dic Luis Moreno, sinó Lluís Moreno. Ah, Lluís. Dic, home, si l'hem explicat molt. Bé, ens hem deixat una L, perdona. Lluís Moreno, doncs perfecte, tot corregit. Lluís, heu donat aquestes dades de que el 23% de les obres públiques, de licitació d'obres públiques ha caigut molt en aquest tercer trimestre. Explica'ns una mica les conclusions d'aquest estudi que heu fet. Bé, nosaltres a la cambra som molt curosos en fer un seguiment sobre la licitació pública de totes les administracions de Catalunya, tant de l'administració central, l'autonòmica, encapçalada per la Generalitat, i l'administració local. En aquest tema sí que augmentar l'administració respecte al tercer trimestre del 2021, però es nota una desacceleració d'aquest augment de la licitació que veníem tenint des del 21 i 22, segurament perquè l'administració local ha baixat el seu ritme perquè, evidentment, ja s'acosten les eleccions municipals. I quan venen les eleccions, abaixen el ritme? Sí, home, ho heu de pensar. Els alcaldes augmenten les licitacions quan veuen venir les eleccions perquè més obres fetes són més possibles vots per qui les comanda, i just després de les eleccions hi ha una ressaca d'1 o 2 anys perquè o bé hi ha un nou alcalde i ha de pensar en què és el que ha de fer i ha d'aterrissar, ha d'aterrar, per exemple, o si és el mateix alcalde, com que ja ha fet un esforç anteriorment, abans de les eleccions, doncs també té una mena de paradeta després de les eleccions. La dada que donàveu és que hi ha unes 370 obres a Catalunya que han quedat desertes. Sí, això és la nostra alarma. Penseu que una obra que queda deserta és una obra que necessita després revisar-se, replanificar-se, tornar-se a posar en licitació, resar perquè no torni a quedar deserta, que n'hi ha que tornen a quedar desertes 2 vegades, i en acabat, si es presenta algú, doncs que es pugui adjudicar. Una obra deserta significa un retardament de 4 o 5 mesos mínim d'una execució d'una obra. Ens ha sorprès en el llistat que en el cas de Badalona hi ha una sola obra licitada, almenys en aquest darrer trimestre, que em sembla que no és ni de l'Ajuntament, ni és de l'Hospital Armestiès i Pujol, o de l'Institut Català de la Salut, o la Generalitat, però és que ens heu facilitat dades d'altres municipis. En el cas del 2022, per exemple, Sabadell va licitar 54 obres. Terrassa n'ha licitat 47 i, de moment, Badalona, en el que portem d'any, en porta 8, només. Teniu constància... Això li haureu de preguntar. No, dic si teniu constància que hi hagi ajuntaments que tinguin més dificultats per licitar que d'altres. Això, en tot cas, li hauríeu de preguntar a l'Ajuntament de Badalona. Ell té els pressupostos establerts i, en funció dels pressupostos, va licitant la part d'inversió dels pressupostos, que normalment és un 5 o un 6% del pressupost total. Hi ha municipis que tenen superàvit que potser poden voler licitar més. Hi ha municipis que, o bé perquè van més justos, o bé perquè també hi ha hagut canvis de govern constants, com pot ser el de Badalona, o bé perquè no hi ha cap raó fonamental, cap necessitat per invertir en aquest nivell de licitacions, doncs potser licitarà menys. Però nosaltres creiem que Badalona els últims 4 anys ha licitat amb normalitat i no veiem que sigui una cosa excepcional, potser sí aquest any 22, però no hem notat una cosa excepcional. Home, el 21, per exemple, Badalona va licitar 26 obres, Sabadell 63 i Terrassa 78. Per tant, no sé si és un ritme habitual, però ja no parlo del 2022. El 2021 tampoc, diguem-ne, que la licitació va ser per llançar coets.
Però, en tot cas, tens raó que això hauríem de preguntar-ho més aviat al govern municipal. Coneixem el cas de, per exemple, un ambulatori al barri del Gor que va quedar aturat perquè l'empresa adjudicatària va fer fallida. Més enllà que hi hagi licitacions que quedin desertes, pot haver-hi obres públiques que quedin empantanegades perquè les empreses fan fallida? Sí, desgraciadament, l'empresa que ha fet fallida és una empresa sòcia de la Cambra de Contractistes. Aleshores, clar, ningú vol arribar a la fallida, però realment últimament estem molt preocupats perquè tota aquesta tenalla que tenim entre la limitació de l'administració pública que no vol admetre una revisió de preus o que li costa molt admetre les revisions de preus i la tenalla del contractista per part dels seus proveïdors i els seus contractistes, com deia el company Enric, doncs li fa fer una pèrdua patrimonial que successivament unes quantes pèrdues patrimonials acaben a la quebra, acaben a la fallida i pot ser que se'n surti, pot ser que resolgui el seu concurs de creditors, però el que ha fet és ara haver de parar l'activitat totalment i veiem si se'n pot sortir o si no. Si no se'n sortís, l'Ajuntament hauria de tancar l'obra per valorar fins a on ha arribat el constructor fallit i tornar a licitar l'obra pendent de fer per poder acabar l'obra. I això com pot trigar? No ho sé, depèn de la perícia de l'administració, però que en principi primer s'ha de declarar el concurs de creditors, després s'ha de declarar la liquidació de l'empresa, després ha de fer el seu paper el Departament Tècnic de Badalona, Ingestur o l'empresa que ho porti, i després tornar a fer el procediment de licitació. És possible que fàcilment duri un any, això. Lluís Moreno, president de la Cambra de Contractistes, gràcies per fer aquest parèntesi en la seva estada a Granada, que per cert és preciós, i gràcies per atendre'ns. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies, bona tarda. Fins a la pròxima. Adéu. Enric, d'acord amb tot el que deia el Lluís? Sí, amb el que diu ell sí, però m'agradaria puntualitzar una cosa. Compares Badalona amb Sabadell i Terrassa. Són municipis semblants en quant a població. Quant a número d'habitants, sí, però Sabadell i Terrassa tenen una cosa que Badalona no tenen. Un ajuntament que funciona? No, que són capitals de comarca. I això és molt important. Badalona no és capital de comarca i aleshores això, amb aquest tipus d'obres, es nota molt. Enric, si l'obra pública diguem que baixa, l'obra privada, que és la que tu diguem més toques, com està? Perquè durant els últims mesos hi ha hagut moviment. Sí, hi ha un moviment constant. Et puc dir que no augmenta però tampoc baixa. Aleshores, ara estem pendents d'una cosa, que aquesta cosa sí que ens fa patir. És l'augment del preu de les hipoteques. Que això pot ser que sigui un fre... Que està més alt des de l'Euribor, que ha pujat més alt que des del 2009. Sí. I això pot ser que sigui un fre. Perquè fins ara, s'ha anat treballant, la gent ha anat comprant, van treballant la gent per poder pagar les seves hipoteques, i qui no ha comprat alguna cosa fa unes obres de reformes importants a casa seva. M'entens que tot això és vida, és feina. Ara, esclar, ara estem pendents d'això, d'aquest augment de les hipoteques, del preu de les hipoteques. Però diguem que la pandèmia ha aturat l'activitat de la construcció. No, al contrari, l'ha augmentada. I això que podem atribuir-ho? A part que el lloguer està molt car, diguem-ne? El lloguer està molt car, la gent ha estat més temps a casa seva i ha vist que necessitava fer reformes per estar més còmodes, fer reformes per gastar menys electricitat, per gastar menys gas, o sigui, per estalviar diners amb energia, i ara encara es veu més clar que això és molt important, m'entens? O sigui, fixa't que ara amb tot això dels fons Next Generation aquests, el principal d'això és poder rebaixar la despesa amb energia. M'entens? Que les cases siguin més eficients. A part de tot això, que si vols posar plats de dutxa, que si vols posar ascensors, que si vols arreglar façanes, tot això, però la principal i primera cosa que s'ha de fer és rebaixar la despesa energètica. Per tant, la gent està invertint en temes de placa solar, Sí. fer la casa més sostenible. Per tant, ja no només és obra nova, sinó també hi ha molta reforma. Molta.
molta reforma i molta rehabilitació. Per tant, si no fos per al tema dels abastiments, del preu de l'energia, el sector aniria bé. Aniria molt bé. Però no va bé. I t'haig de dir que quan es fan aquest tipus d'obres de reforma i de reparació i de rehabilitació, resulta que la gent gasta menys metres cúbics de gas, gasta menys quilowatts, que passa que paguen més. Perquè, esclar, el preu del quilowatt això ha pujat, però gasten menys i ho noten a la factura. Nota potser a mig termini, vols dir. És a dir, fa una obra en plaques solars, és una obra aparentment que cara inicialment, però que amb el temps la recuperes. Sí, sí. En un any ja s'hi noten amb el consum de quilowatts. Enric Garí, president del Gremi de Constructors de Badalona, un plaer veure't, com sempre. Gràcies, igualment. Que vagi bé la castanyada Moltes gràcies, i els igualment. moniatos i els panellets. Sí, sobretot panellets.